La tardor és sinònim de castanyes i moniatos. Malgrat que el fred arribi amb retard, com aquest any, a Terrassa ja fa dies que s'han instal·lat, repartides per la ciutat, les tradicionals parades de castanyes. L'Ajuntament n'ha autoritzat una trentena. El preu de castanyes i moniatos, el mateix dels últims anys, a 10 euros al quilo. Una de les parades més antigues i conegudes és la de la Rambla, un negoci familiar que manté la qualitat i la tradició. Moniato se puede cocer en casa, en un horno, normal y corriente. Pero la castaña no, para que quede una castaña cocida, buena, con su tiempo de reposo, porque no solamente hacerla, tiene que tener su tiempo de reposo. También es en la base de la castaña, que quede bien, bien cocida. Bueno, en principio la temporada empezamos con la castaña, que normalmente suele venir de Málaga, Cáceres, pero luego enseguida, a los 10 días, pues llega ya la gallega, que es la mejor castaña que hay para hacer lo que es cocinada, sí, tostada. La castanya té menys calories que els fruits secs i per les seves propietats s'assembla més als cereals. Les castanyes porten vitamines A, C i E. També la B1 pel sistema nerviós i la B6 per al cervell. Té hidrats de carboni, ideals per a esportistes i estudiants, potassi pels hipertensos, magnesi, calci, ferro, fòsfor i àcid fòlic.